El balneari Vichy Català va ser l'escenari escollit per celebrar la nit dels Premis Micròfons de Plata. Com cada any es distingeixen aquells professionals que han aconseguit destacar en el seu treball periodístic. Alguns dels guardonats van ser Mònica Terribas o el mateix Toni Soler. Els Premis Micròfons de Plata organitzats per l'Associació Professional Espanyola d'Informacions de Premsa, Ràdio i Televisió es van lliurar dissabte. Com cada any, la PEI atorga aquests premis als professionals dels mitjans de comunicació que han destacat en el seu treball. Manel Trallero va rebre el guardó de l'apartat de premsa escrita pels seus articles irònics, crítics però intel·ligents a la vegada i amb un estil diferent. En l'apartat de ràdio, el guardonat va ser Toni Soler per la seva forma especial de fer ràdio amb el seu programa RAC1 Minoria Absoluta. I en l'apartat de televisió, el programa Vitamina N de City TV, que presenta Jordi González, va rebre també el seu micròfon de plata. Mònica Terribas, Pedro Ruiz, Eduard Boet i Andreu Buenafuente també van ser guardonats. El jurat va concedir els premis especials de la cadena SER Catalunya, Catalunya Ràdio i TV3. Aquesta 5a edició dels premis va tenir com a escenari el balneari Vichy Català de Caldes de Malavella.